Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Aitor Muñoz, més conegut com Yeti B, és un valençuber d'Altea que es va unir a YouTube al novembre del 2019. Alguns dels seus vídeos més coneguts serien Monopoly Festi, No vaig a la mascletà o coses del Festivern. El podeu seguir a les següents xarxes socials: Twitter, Instagram, Twitch o a la seva llista de reproducció de Spotify. Bé, esperem que us agraden els exemples que us anem a posar. I com he fet tot això? Acompanyeu-me i vos l'ensenyo. Primer de tot vam tindre que escollir ja passat. No vaig a la mascleta per un virus important. No vaig a la mascleta ni les falles han plantat. No vaig a la mascleta per un virus important. No vaig a la mascleta ni les falles han plantat. I fins així el documental de Magrana TV en este festival, un festival en el que no hem pogut anar malauradament per tota aquesta situació, però espero que us hagi agradat moltíssim a tota aquesta gent que ve al festival, que us hàgiu sentit identificats i de veres que compartiu amb tots els vostres amics que voleu que l'any que ve ens trobem al festival, perquè espero que sí, l'any que ve hi haurà festival. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!